mancomunitat va donar molt, va ajudar, bueno, va ser en Puig i Cadafalca, per, bueno, va donar moltes facilitats en, els pagesos, i llavors es van fer les cooperatives agrícoles. Ell, quan li van encarregar els cellers, era arquitecte municipal de Valls, que va ser quan va acabar la carrera, va estar d'arquitecte municipal, i allà doncs, li van encarregar el primer celler, que va ser el de Rocafort de Queralt. I d'allà en van venir d'altres, suposo que pel boca a boca i el ser allà. I el pare es va anar a França a enterar-se amb enòlegs. Es va interessar per fer-ho el millor possible. Ell deia que si hagués sigut un arquitecte de ciutat no s'hauria entès tan bé amb la gent d'allà, els pagesos i la gent d'allà, dels pobles. Va anar a veure una visita guiada per ell a la Sagrada Família i el va impressionar, Gaudí. Llavors no se'n parlava, era un boig, un estrany, un geni que havia fet la pedrera, tant això. Gaudí deia que el pare, que, bueno, que s'entenia amb Gaudí, perquè eren del camp de Tarragona. Ell era de Reus i el pare era de Valls. Sobretot em va dir, quan donis una paraula, la paraula té que ser una paraula, té que ser per sempre. I després que ens deia que procuréssim fer les coses ben fetes, ens deia, i deia, perquè malament hi surten totes, i surten sempre malament. Procura fer-ho molt ben fet.